L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha convocat a les famílies amb fills a la reunió informativa del procés de preinscripció i matriculació pel curs 2024-2025. La sessió ha exposat els aspectes importants a tenir en compte, ha explicat el funcionament de la preinscripció i la matrícula per al curs que ve, als centres públics de Castelló d'Empúries i Empúria Brava, i alhora també ha resolt els dubtes més freqüents. Està adreçat a famílies de I3, és a dir, que els seus fills el curs vinent 24-25 faran I3, que vol dir infantil 3, i també a les famílies que els seus fills faran primer de l'ESO. Aquí tenim el Departament d'Ensenyament de l'Ajuntament, més els equips directius de tots els 4 centres del municipi, tant escoles com instituts. Com cada any, les escoles del municipi han organitzat una jornada de portes obertes per tal de poder visitar les seves instal·lacions i conèixer el seu sistema de treball. L'Institut Escola El Bruel la fa el dia 27 de febrer a la tarda, d'un quart de 5 a un quart de 6. El Ruy de Mà del dia 28 a partir d'un quart de 5 i l'Escola del Joana d'Empúries també el 28 de febrer de 3:45 a 4:45. I després l'institut, ell no fa jornades de portes obertes sinó que va fer xerrades a les diferents escoles dels municipis. En cas de no haver pogut assistir a la reunió o si es té algun dubte per resoldre, el Departament d'Ensenyament disposa de l'Oficina d'Escolarització Municipal a l'àrea d'atenció a les persones.